O sigui, per mi la derrota d'ahir és igual d'humiliant que el 2-8 davant del Bayern. I us ho dic sincerament. Ahir vam perdre contra el pitjor equip de la Champions. En el pitjor equip de la Champions. Ahir els hi vam regalar 2 milions d'euros. En el pitjor equip de la Champions. No sé si és perquè acabin de fer d'arreglar el tema de la graderia o què, però ahir el Barça va anar de samarità i no es pot ser. I no es pot ser. No. Tot són excuses, tot és una merda, no té un discurs clar, no té una manera de jugar, els jugadors no se'l creuen. Lo d'Oriol Romeu és de psicòleg, o sigui, no pot ser que un jugador que el vas fitxar sent la 5a opció que tenies per fitxar per aquella posició, el fas jugar i els primers 3 partits és el nou Bastian Schweinsteiger, és el nou Busquets, i ara què és? El nou Alex Song? El nou André Gómez? O sigui, aquest nen té un problema psicològic, val? Hòstia, problemes psicològics, em foten molta gràcia. Problemes psicològics perquè juguen al Barça. Problemes psicològics perquè cobren una pasta.